Hola, doncs molt bon dia. Divendres de 9 d'agost del 2022 i comencem amb les notícies més destacades de les comarques d'Alacant, centrals i sud del País Valencià. La Generalitat estudia demanar la declaració de zona catastròfica a les comarques on ha afectat l'incendi de la Vall d'Ebo. Tanquen la platja del Carabassi d'Elx al detectar abocaments fecals. El SABE Madrid-Alacant tardaran 10 minuts més pel canvi d'estació d'Atocha a Chamartín, a excepció de 4 trens per sentit. L'Ajuntament d'Alacant ha triat l'estiu com el millor moment per fer obres, continuen molts centres de salut sense aire condicionat i l'Institut de Neurociències d'Alacant ha fet un estudi en el que es demostra que la vista i el tacte estan units abans de néixer i que es separen després. Els veïns del Baix Segura reclamen una neteja urgent del sit del riu pel risc d'una dana a la tardor i l'incendi forestal a Petrer pareix que va ser provocat per una barbacoa a un xalet de la zona. Obrim el rebost mediterrani i veiem que els nostres amics de Bollitori ens proposen un bullit de bacallà i nyora i m'ha agradat molt. Jo l'acompanyaria en un vi negre, jove, ecològic i sense sulfits com Adaras Calizo, de Venta a la Vega. I això és tot per avui, mireu-me, bon cap de setmana i per favor aneu a les valls, als seus restaurants, a tirar-les una maneta. Bon cap de setmana, adeu.